Vosaltres sabeu que este divendres 7 de gener, quan encara estarem recordant què hem fet en Nadal o estarem parlant del partit del Collao, el govern de Toni Francès vol prendre una decisió que és cabdal per al present i el futur d'esta ciutat, que és la gestió de l'aigua potable, i tot això ho farà amb el suport dels grups polítics que voten a favor o dels grups polítics que fins ara, i sabent com és tot aquest procés, no han dit ni mu. I a nosaltres això ens sembla un despropòsit. La societat civil alcoiana, aquesta societat civil que ens ha lliurat de l'hotel en la Font Roja o que ens ha salvat de que es perjudique l'aqüífer del Molinar o que va denunciar el despropòsit que eren les obres de Serelles, ha encarregat un informe a experts independents i que de manera urgent i altruista han presentat les evidències que desmunten una a una les raons que Toni Francès i el seu equip defensen per a que l'aigua nostra, l'aigua de la nostra ciutat, estiga en mans d'una gran multinacional, que l'objectiu primordial és fer-se rics, no? Guanyar diners. Què diu aquest informe? Primer, que si Francès haguera volgut realment que l'aigua potable fora pública, no haguera encarregat a una consultora privada pagant-li milers d'euros teus i meus a aquesta consultora, sinó que haguera fet una comissió dintre de l'Ajuntament. Que no ens contem pamplines que des del primer moment Francès i el seu equip volen que l'aigua que tots i totes bevem siga privada. En segon lloc, que Aqualia no dona dades suficients per a fer cap anàlisi, ni d'una consultora privada ni ningú, i això ho diu fa anys ja la Sindicatura de Greuges. I això no pot ser, no podem decidir el futur de la nostra aigua amb dades inexistents, perquè si no, el PSOE, com ja feia el PP en el seu temps, el que està fent és comptabilitat creativa, no? És maquillant les dades i presentant-les com ells els interessa, perquè ja hem dit que no volen tindre l'aigua potable en mans de l'Ajuntament i en mans de tota la ciutadania. Per tant, unflen els costos de la pública i abarateixen els costos de la privada. Com ho fan? Mira, per exemple, s'olviden de que una empresa privada ha de pagar impostos. Tercer lloc, i això és molt important, perquè Francès i el seu equip diuen que els costos seran majors perquè necessitarem contractar a més treballadors, la qual cosa no és certa. Es poden subrogar amb les mateixes condicions, amb idèntiques condicions, els mateixos treballadors de l'empresa a l'Ajuntament. Ara bé, és molt greu que un govern es negue a crear llocs de treball estables. I en quart lloc, que optar per una gran empresa multinacional significa que al final tots els treballs i tots els subministres se'ls aportaran ells mateixa, que per això són una gran empresa multinacional. I per tant, si fem la gestió de l'aigua potable totalment privada i en mans d'una multinacional com és Aqualia, les empreses de la nostra ciutat i de la nostra comarca no rebran cap benefici ni cap contracte. Per tant, Francès està perjudicant de totes l'entramat empresarial de les nostres comarques. Amb tot això, guanyar, i esperem que vosaltres també, entenc que privatitzar l'aigua potable és un despropòsit màxim i que, sobretot, no podem decidir-ho en un plenari que apenes es fa publicitat un 7 de gener. El que hauríem de fer és donar totes les dades, fer una auditoria pública feta per agents independents, amb suficient transparència per a que la ciutadania i siga conscient dels pros i contres que significa privatitzar, deixar en mans d'una multinacional els interessos de la ciutadania.